Amb l'objectiu de contribuir a la tasca d'investigació mediàtica contra el càncer infantil, Tortosa s'ha sumat a la campanya Escuts Solidaris, que consisteix en la venda d'uns escuts adhesius que combinen la insígnia de la policia local de Tortosa i l'etiqueta pels valents, amb la qual s'identifica la lluita contra la malaltia per als infants. Que ens unim en aquest projecte solidari a través d'estos escuts que es diu Va pels Valents, que l'objectiu que té és recaptar fons, igual que altres policies locals de tota Catalunya, per tal de poder fer este centre pediàtric oncològic a nivell europeu de referència, fet que no existeix a dia d'avui, amb la voluntat de poder donar suport a estos valents, a estos xiquets i xiquetes que pateixen la malaltia del càncer. I aquí estem, el que volem és fer una crida a la gent per a que vingui a comprar escuts o a la policia local de Tortosa o als comerços que s'adjuntaran a la campanya o als col·legis, que també farem participar a tots els col·legis de Tortosa. L'escut es pot adquirir a l'oficina de la policia local de Tortosa i als diversos comerços adherits a la campanya, també a les escoles de la ciutat.